Ep, avui provem la ratafia que vam fer amb la Mercè. Anem a provar-la. Doncs aquí tenim la ratafia feta, té molt bon color i anem a provar-la. Sí. Oh, boníssima. Qui és aquest got que s'obre? Per mi? Quina casualitat. Per tu perquè la Jo provis. tinc de provar-la. Vinga, va, Va? agafa, farem el xim-xim, que ha sortit, bueno, boníssima. Vinga, va, boníssima. Hòstia, que bona. Molt bona, eh? Oh. Quines herbes hi noteu? Jo no sé, no Jo noto que no hi ha cap planta que sigui molt forta. Que diguis, se sent molt forta de regalís, d'alguna. És suau, bona, Fina. fina. Dolceta, fluixa, Molt bona, eh? d'alcohol. No? Sí, No es nota molt l'alcohol. No, bueno, normal, ja. Bona, bona. No crema. Ara, no crema. A veure si els confrares aquest any la saben valorar. A veure, perquè té molt bon color i és molt dolça i molt bona. Fem el Que xec. tinguem més sort. Xec! Xec!